viabilitat. Ens hem marcat un horitzó, 2030-2032, aproximadament d'aquests 8-10 anys, tot que hi ha una part molt important que ho farem en els primers anys, i per assegurar-nos també tota aquesta viabilitat l'hem dotada d'un pressupost de 117 milions d'euros per continuar fent front a la regressió del litoral i avui justament incloure la protecció de les zones interiors d'aigua dolça. Per nosaltres extremadament claus també. Per què obrim aquest nou àmbit de treball? Obrim aquest nou àmbit de treball perquè en els anys més recents, i això diguéssim segurament és sobrer explicar-ho aquí al Delta perquè tots i totes ho coneixeu, s'ha observat una reducció evidentment de l'aportació d'aigua dolça i no només això, sinó també l'increment de l'entrada d'aigua de mar a les basses. Aquest fet, aquesta salinització, per entendre'ns, o aquest augment del grau de salinització d'aquests ecosistemes fa que es produeixin canvis ambientals, i els canvis ambientals ho toquen tot, toquen la fauna, toquen la flora, toquen la vegetació, ho toquen... El nostre objectiu no és només protegir la biodiversitat, que òbviament també, perquè acabo de dir que és clau i importantíssim, però també ho és l'impuls del Delta com un espai de bioeconomia, deixeu-m'ho dir així, on es genera aquesta riquesa sostenible. És per això, justament per això, que el que fem és engegar aquesta nova línia d'actuacions per la gestió de l'aigua dolça amb un pressupost propi de 37 milions d'euros que sumen els 80 disponibles, en aquest cas per la lluita contra la regressió del Delta, aquesta més pel que fa al litoral i aquests 37 justament per la gestió de l'aigua dolça. Si protegim l'entorn, és evident que el que protegirem també són les persones que hi viuen en aquest entorn. Si protegim l'entorn del Delta, protegirem les persones que viuen al Delta i assegurem també el seu mitjà de vida, ja siguin pescadors, ja siguin arrossaires, aqüicultors o persones que es dediquen al turisme. Com que avui veníem a parlar del PIGADE, de l'estratègia final de l'aigua dolça, aquests diners són propis del departament. Hi ha una part d'unes actuacions concretes, si no m'equivoco, les parts de les infraestructures hídriques, que les comunitats de regants, també en una proporció que és l'habitual que tenim amb els regants de tot el país, en aquest cas hi posen un 15% en alguna d'aquestes actuacions. Però els 40 milions, els 37 milions, són propis. Aquí el Ministeri no hi juga, però... Assegurar que l'aigua arriba als arrossars fins a finals d'any, que és una mica el que comentàvem, que enguany hi havia hagut la comunitat de regants de l'esquerra que havia tingut problemes pel que comentàvem, perquè ara tota l'aigua que entra al delta tota s'ha de bombar i per tant això són uns costos econòmics i per tant una de les coses que ve a assegurar és que hi haurà aigua dolça als camps fins al 31 de desembre. I la segona cosa que també ve a assegurar aquest pla de gestió és que serem capaços d'enviar aigua directament, aigua de reg directament a les basses. I la voluntat també així consensuada en les comunitats de regants és que aquesta aigua que arriba a les basses arriba inclús tot el mes de gener. No arribarà als camps perquè els camps ja tindran necessitats de començar ja a assecar-se per a fer les seues feines, però sí que és veritat que arribarà aigua directament ja, podrem arribar a aigua tot el mes de gener a les basses, que també és aquell equilibri que ens fa falta per a aquest període en absència d'aigua dolça sigui el mínim possible, per el bé i per l'equilibri dels ecosistemes de les basses, però també de les badies.